A Palma, una dona ha mort avui migdia després de precipitar-se des de la murada de la Seu cap a Ses Voltes. La dona era de nacionalitat alemanya i tenia d'haver 50 anys. Les causes de la caiguda encara s'investiguen i la Policia Nacional interroga alguns dels testimonis que en aquell moment eren de vora la dona que ha mort a l'acte.